Bueno, però podem trobar substituts, no, coach? Trobar substituts. David, no ho diguis collonades. Ens haurem de retirar. Retirar? No, no ens podem retirar, que aquest dissabte hi ha la gran final. Tinc una idea. Jo li trobaré els substituts. Oh, really? Sí. I on trobarem un jugador com Willy the Fast? Tan ràpid com un jove lleopard que persegueix un antílop en un calorós dia d'estiu per la sabana africana. Has estat de sort, t'han pagat la fiança. Aquí tens les coses. Ei, aquí falta una poma. El material robat no es torna. Vale, vale, simpàtic. Per curiositat, qui m'ha pagat la fiança? El quarterback dels Dragons. Ei, David! Moltes gràcies, tio, ets un bon amic. Ja ho sé, Emma, ja ho sé. Però m'hauràs de fer un favor a canvi. El que vulguis. Vull que juguis amb els Barcelona Dragons. Vale? Vale. Molt bé, doncs t'hauré de retirar la fiança. Guàrdies! Para, para, para! No retiri res. Està bé, jugaré. And tell me, d'on traurem un jugador com Jack Badboy? L'home més miserable i malparit de tota la lliga europea, que és capaç, per un sol punt, d'insultar el contrincant fins fer-ho plorar com un nen. Mira, des d'aquí ho veuràs perfectament. Està a punt de començar. 3, 2, 1, entra el cobrador del gas. Ara apareixerà el Ramon per l'esquerra. Entra, Ramon. Ara es saludaran. Ara el Ramon passarà un braç per l'espatlla del cobrador i començarà a parlar. Fixa't en la cara del cobrador. En 2 segons perdrà la seva expressió alegre. Ara farà una ganyota de dolor i començarà a plorar. I finalment farà mitja volta i marxarà. Però què li he dit? Ni idea. Però fa 10 anys que no paguem ni un rebut al gas. And tell me, d'on traurem un jugador com John Littlejohn? Un dels jugadors més forts del món, que és capaç, amb un sol braç, d'aturar un tren en plena marxa. Ho sento, però en aquest local tenim reservat el dret d'admissió i aquí no admetem fatxes. Ja. I? Doncs que tu i els teus col·legues no sou benvinguts. Ui, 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 que no anem bé. Teniu 3 segons per abandonar el local o hauré de fer-vos pupa. 1, 2 i 3. Molt bé. I el més difícil de tot, on trobarem un jugador com George Nice Twins? George Nice Twins? Gràcies als seus bessons, en George és capaç de xutar una pilota des de més de 100 iardes i fer-la passar per entre els 3 pals de la porteria. Bessons com els de George són una autèntica raresa de la naturalesa. López, López, pots venir un moment, sisplau? Seguiu sense mi. Digue'm. López, t'he estat observant i balles molt bé, lladre. Ja ho sé. I? Mira, els Dragons necessiten algú amb uns bessons com els teus. Has de ser el nostre xutador, vale? Molt bé. Quan juguem? Aquest dissabte. Ui, aquest dissabte impossible, eh? No pot ser. Tinc aplec de sardanes a Polinyà del Vallès. López, t'estic parlant dels Barcelona Dragons, tio. Tio, t'estic parlant de Polinyà del Vallès. Escolta, és l'aplec més important de la temporada, eh? Hem estat preparant-nos tot l'any. Sento molt, és impossible, tu. No pot ser. I ara, si em disculpes, la colla em reclama. Seguiu-me a mi.